Hola, què tal? Bon dimecres. Calor absoluta i estem parlant d'un temps completament estiuenc, com per exemple teníem les últimes hores a la Costa Brava, una imatge de platja i gairebé del mes de juliol, la que ens envia en Manel Serra, amb aquests estels que anaven movent-se amb la lleugera brisa de sud que ha anat bufant. Un temps que a casa nostra al llarg d'aquesta tarda continuarà sent molt tranquil i molt calorós. De fet, estarem parlant de màximes per sobre dels 30 graus, sobretot a prop del Fluvià. Haurem de buscar l'ombra i una mica d'ombra justament ens faran alguns núvols que aniran creixent i fins i tot a prop de la vall de Bianya o cap a Riudaura, amb alguna gotellada, serà ja cap al Ripollès, on esperem algun ruixat un palet més apreciable. Però a gran part de la comarca aquesta tarda no esperem que hi plogui. Pel que fa a dijous, jornada molt semblant a la d'avui. Quatre núvols que aniran esquitxant el cel i, per tant, deixant el sol estones una mica acompanyat i decorat. Però no esperem que hi hagi tempestes i, de fet, demà el sol serà força dominant en qualsevol cas. Una mica de polsim en suspensió i temperatura com la d'avui. Per tant, al matí molt agradable i una tarda de calor del mes de juliol, sense cap mena d'embut. Per exemple, demà les màximes arribaran fins als 32 graus a Olot, també a la Vall d'en Bas, 33 graus n'esperem cap a Montagut, o 31 a les Planes d'Hostoles. I al matí, ja diem, molt agradable, 14 graus de mínima hi haurà a Olot, també cap a la Vall de Bianya, 15 graus a Santa Pau, per exemple. A la resta de la demarcació seguirem amb aquest temps molt tranquil, algun núvol baix o alguna boira, sobretot al matí arran de mar, arran de platja gairebé, de fet, i pel que fa a la resta de la demarcació, força tranquil·litat i sobretot calor, com la d'avui, de 28 a 33 graus, fins i tot a les valls pirinenques. I ja l'abans de previsió, en vista el divendres i el dissabte, no ens du canvis de situació, temperatura sense canvis, per tant, de ple estiu, nits agradables o càlides fins i tot, i tot plegat amb alguns núvols molt escadossers tant divendres com dissabte. No esperem que hi hagi encara tempestes i sí un temps de buscar l'ombra o de buscar el riu i la piscina. I per sort, les pluges de les primeres setmanes de primavera que han fet que els rius encara tinguin un bon nivell. Per exemple, el riu Fluvià, el seu pas per la Canya, així baixava ahir, segons ens pot copsar en Carles Pujolà. Els propers dies els rius seran un bon reclam per apaivagar aquesta calor.